Oh no, Toví! Sé, no sé. No dice qüestió. O sigui, el que ara ens sembla impossible, d'aquí 3 mesos ho podrem fer. És important. De fet, totes les obres de teatre sempre comencen que són un lío. Sota aquesta premissa comencen els assajos de la versió de Hamlet. El primer són els exercicis d'expressió corporal per trencar el gel. Què hem de fer amb això? Busquem alguna cosa que Necessito un sombrero, clar. Si no, un sombrero. no tenim gaires idees fixes fins que no et poses a treballar amb la gent i, per tant, en el projecte. Aleshores, quan les idees agafen forma, quan les idees comencen a funcionar. C'è o no c'è? Molt bé. I tu els renyes? Sí. El grup d'actors queda per anar cap a l'assaig al Club Social. Pel camí és un bon moment per intercanviar impressions i fer amistat. Avui és un dia important, perquè ja tenen els papers assignats. Jo aquesta escena la trauria. És que no s'acaben d'entendre. Hòstia, doncs a mi m'atabalen massa. Què dius, senyor? Jo cosa amb aquesta comèdia de pira. A continuació, fan un dels primers assajos amb moviments. Buah, no podran suportar-ho mai. Jo soc tisba. Escolta, jo crec que ho podria fer molt bé, el tisbe, I tu respons. No. Tu has de fer de píram i tu de tisbe. Costa una mica, no? Fins que no agafes una mica el fil i a veure com et surt i tot, et poses una mica nerviosa, perquè això sí soc una mica tímida i a vegades em costa fer el paper, no? Però bueno, bé, veig que me'n vaig sortint. No? És una forma de vida, o sigui, les arts, totes. Però el teatre per mi és nou, és tot. O sigui, parlar davant d'un públic per mi és la primera vegada, o sigui, no sé com agafar-ho encara. Sense cor. El que és important és que el Ventura... Arriben els assajos dalt l'escenari on cal fixar tots els moviments i alguns surten de manera improvisada. Quedar-te així, sense barret aquí, així. Amb barret aquí agafat. No, aquí, com creuat, així. Així. Estic acollonit. I dius, mira que bé. Ara m'agrada això, Mira, ho fas des d'aquí, perquè creus-te? Sí, marxa, sí. I quan passen per aquí, passen... El que més m'agrada és que cada cop que ensagem van sortir les coses, que jo creia que no sortiria res. El teatre és alegre, és divertit, és entretingut i també expressa molts sentiments. El poder entre tots crear una obra de teatre, en un teatre de la ciutat i a més on la gent que li agradi el teatre pot anar a veure. I a nosaltres ens serveix per veure si el teatre ens agrada, si ens ho passem bé fent teatre i si realment podem veure si hem sigut bons fent-ho o no. Llavors és una mica bidireccional. En año sabático, el cual ha oído todo aquel barullo, solo tuvo tiempo de decir
Ara ha arribat el moment de baixar el teló dels assajos per aixecar el de la representació.